Senyora i senyors vicepresidents i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats polítiques, acadèmiques i universitàries, membres de l'Institut, guardonades i guardonats, senyors i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquesta jornada de proclamació i lliurament dels Premis de l'Institut. Deixi'm que m'excusi per aquest retard, que alguns guardonats han tingut problemes per arribar ara, ja podem començar. És el segon cop que aquest acte solemne el fem a l'aire lliure, en aquest claustre magnífic, complint les mesures sanitàries a què obliga la pandèmia, en lloc de fer-ho en la sala noble de l'Institut, la sala Prat de la Riba, que porta el nom del nostre fundador. L'any passat aquest acte es traslladà a l'11 de setembre, no es pogué fer a l'abril, el 23 d'abril, de manera que coexistiren els actes de la diada que celebrem a l'Institut i l'entrega dels Premis Sant Jordi. Enguany podem fer l'acte exclusivament dedicat als premis, però amb una limitació d'aforament que lamentem perquè sabem que als guardonats els agrada convidar familiars i amics, que enguany hem hagut de reduir força. Us demanem comprensió per aquestes limitacions i faig vots perquè l'any que ve la situació sanitària ens permeti tornar al format original. L'Institut d'Estudis Catalans és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana. L'IEC, que va ser creat el 1907, és un centre de recerca en tots els àmbits de la catalanística i és una de les editorials científiques en català del nostre país amb més llibres publicats. La Diada de Sant Jordi és una doble festa per a l'Institut d'Estudis Catalans. Avui mateix, aquesta tarda, tindrem una jornada de portes obertes, de manera que aquesta seu podrà ser visitada lliurement. El claustre, on ara es troben, amb l'exposició Dones Singulars, una de les diferents exposicions que al llarg de l'any l'Institut, les seves seccions, filials i, de vegades, també entitats alienes, presenten el claustre. El jardí Mercè Rodoreda, aquí dalt, la capella barroca, la sala Prat de la Riba, que són llocs, entenem, bonics per visitar. Per Sant Jordi també celebrem la festivitat del patró de Catalunya, amb llibres i roses. Tradicionalment, l'Institut instal·la dues parades amb la producció editorial més recent de les seccions, les filials i les fundacions de l'Institut. Una a la Rambla i l'altra en aquesta mateixa seu, la Casa de Convalescència. Enguany només hi ha aquesta darrera, de nou per motius sanitaris. La setmana passada hi afegírem la lectura pública de Mirall Trencat, de Mercè Rodoreda, que forma part de les lectures de l'escriptora que fem dos cops l'any. Aquesta vegada després de la presentació d'un llibre magnífic, Rodoreda Paisatges, que s'afegeix als molts que tant la Fundació Mercè Rodoreda com la presidència, les seccions i les societats filials de l'Institut publiquen usualment. Els convido a fer-hi una ullada per veure la varietat de la nostra producció científica i divulgativa. D'altra banda, celebrem avui també una altra festa amb la concessió dels Premis de l'Institut, els Premis Sant Jordi, que han arribat a la seva 90a edició. L'Institut d'Estudis Catalans convoca els seus premis des de fa més anys dels que indica el nombre d'edicions, amb l'objectiu de distingir obres i investigadors en tots els àmbits de la ciència i de la cultura catalanes. Els premis s'atorguen a persones i a obres que destaquen per llur vàlua científica o acadèmica i que, amb llur activitat i treball, contribueixen a assolir la finalitat de l'Institut, que és promoure la investigació científica, principalment la de tots els elements de la cultura catalana, amb el doble objectiu de participar en la ciència universal i d'enfortir les bases de la identitat catalana. Els premis són atorgats pel mateix Institut per cadascuna de les seves 5 seccions, per les dues fundacions de l'Institut i per 14 de les seves 28 societats filials. Aquestes darreres premien principalment estudiants. Endemés, altres entitats participen també en aquest cartell de premis. Algunes d'aquestes entitats ofereixen borses d'estudi per tal d'estimular la realització de treballs de recerca en àmbits científics diversos. Vull esmentar la Diputació de Barcelona, que finança el Premi Prat de la Riba i el Premi Patxot, la Fundació Joan Profitós, que finança el premi que porta el seu nom,
i la Fundació Cèlex, que ho fa amb el Premi Eminöther de Matemàtiques. Cada any, l'Institut i les entitats col·laboradores esmercen una suma apreciable de diners per a dotar els premis i les borses d'estudi, ja que entenem que és una magnífica inversió per a la recerca científica en general i en especial per a la creació i difusió de la llengua catalana en l'àmbit de les ciències i les humanitats. A l'Institut estem convençuts que el català és una llengua de ciència i de cultura com les altres i ho demostrem cada dia amb els projectes de recerca, les activitats acadèmiques, les publicacions i anualment amb els Premis Sant Jordi. Vull donar la meva felicitació a les persones premiades de l'edició d'enguany, que són les veritables protagonistes d'aquesta festa de l'Institut. També els desitjo que el guardó que han guanyat avui sigui un més d'una llarga carrera d'èxits en les ciències i les humanitats. Molts dels estudiants i investigadors joves guardonats en edicions anteriors han esdevingut professors universitaris i investigadors de renom, i alguns d'ells han estat i són membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Us desitjo un futur tan brillant com el d'ells. Vull agrair també l'esforç que les societats filials, les fundacions i les entitats col·laboradores han fet per tal de mantenir les dotacions als premis i borses. I faig vots perquè en una pròxima edició les puguem millorar, així com augmentar el nombre de guardons. Faig extensiu el meu agraïment als membres de les ponències que han triat els millors treballs i les millors propostes entre les rebudes. Així mateix, animo tant els premiats com els que no ho han estat a participar en la propera edició dels premis, les bases de la qual estaran disponibles aviat. Ara demano al secretari general que faci la lectura dels premiats, els quals lliuraré els diplomes corresponents. Senyor secretari. Bon dia. Els guardonats són pregats d'anar a aquella banda de la tarima, si us plau, recollir el diploma i després pujar aquí a la tarima on se'ls farà la foto. Moltes gràcies. Per la diada de l'11 de setembre del 2020, l'Institut d'Estudis Catalans va publicar la 90a convocatòria de premis i borses d'estudi, que constava de 51 premis i 7 modalitats de borses d'estudis. Finalitzat el termini de presentació de candidatures, en la majoria dels casos el 30 de novembre, en alguns casos, en algunes excepcions, donada la característica dels premis, tenen unes altres dades, però majoritàriament va ser el 30 de novembre, es varen nomenar les ponències i aquestes, després de deliberar, varen elevar al ple de l'IEC les propostes d'adjudicació dels premis que tinc el gust de llegir ara en aquest acte. Aquesta proposta fou aprovada pel ple de l'Institut, constituït pels membres numeraris, els membres emèrits i els presidents de les societats filials, en una sessió plenària tinguda el proppassat 25 de març. I es varen elaborar les propostes d'adjudicació i, en conseqüència, es va prendre l'acord de concedir els premis i les borses d'estudis, que ara llegiré a continuació. Començo. Premis generals de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Prat de la Riba, ofert a una persona o a una entitat o institució que hagi contribuït decisivament amb el seu treball a estudiar, a difondre i o desenvolupar els valors culturals, científics o humans de les terres de llengua i cultura catalanes. El premi s'atorga al senyor Jordi Savall i Bernadet per la seva trajectòria artística i acadèmica en la recerca musicològica de la música antiga i, en particular, de la del nostre país. Sisplau, senyor Savall. Premi Creu Casas de l'Institut d'Estudis Catalans, Dones per canviar el món. Aquest premi s'ofereix en dues modalitats. Una modalitat A, a una dona
en reconeixement de la seva trajectòria en tasques de divulgació i aproximació de la tecnologia a l'alumnat femení en qualsevol àmbit, enginyeria, arquitectura, informàtica, telecomunicacions, etc. Aquest premi en aquesta modalitat s'atorga a la senyora Alejandra València Villanueva, Sandra UB, per la seva tasca visibilitzadora de dones de ciència i tecnologia de totes les èpoques i per haver esdevingut una generadora de models i referents per a nois i noies. Aplaus. La ponència va acordar atorgar una menció honorífica a la senyora Carina Gibert Oliveres per la seva rellevant i destacada trajectòria acadèmica amb la qual ha contribuït a generar un model i referent per a les generacions següents. El premi té una segona modalitat destinada a un grup de treball liderat per una dona que hagi desenvolupat metodologies d'empoderament de les dones o d'ensenyament per a captar el talent femení en els camps esmentat. En aquesta modalitat, la ponència va acordar atorgar el premi a un grup que és Enginy Enginyera, per aproximar la tecnologia a les generacions més joves mitjançant activitats que la fan assequible, divertida i engrescadora. Reconeixen el premi Georgina Comas Vieta, Andrea González Puig i Sílvia Planella Oriol. La ponència acordà una menció honorífica a Fibracat Televisió per haver cobert àmpliament una necessitat existent en l'àmbit de la programació televisiva i per donar visibilitat al talent tecnològic i les TIC de les dones catalanes i a Catalunya. Recull el premi Maria Darnell Buissan. Premi Rafael Patxot i Jubert, ofert a un treball de recerca, bibliogràfic o d'assaig sobre algun dels aspectes afins a la trajectòria intel·lectual i científica de Rafael Patxot i Jubert. S'atorga al senyor Pau Castell Granados pel treball Els estudis sobre la bruixeria i la cacera de bruixes a Catalunya, 1830-2020, entre la història i el folklore. Passem ara als premis de les seccions de l'Institut. Premi IEC de la secció històrico-arqueològica Joan Reglà d'Història Moderna. Ofert el millor estudi sobre història política, social, econòmica i cultural o d'historiografia de les terres de llengua catalana entre els dos darrers decennis del segle XV i els primers anys del segle XIX. El premi s'atorga al senyor Ricard Torra i Prat pel treball La visita del general de Catalunya, la institució i el seu encaix en el sistema institucional català d'època moderna, segles XV-XVIII. Malauradament, el senyor Torra no pot venir, però acollirà el diploma la senyora Mercè Prat Riera, la seva mare.
Premi IEC de la secció històrico-arqueològica Manuel Milà i Fontanals d'Història Literària. Ofert a la millor tesi doctoral o al millor treball d'investigació sobre història literària de les terres catalanes. S'atorga al senyor Marc Sogas Marco pel treball Les cartes poètiques de Francesc Fontanella, estudi i edició crítica. Premi IEC de la secció de Ciències Biològiques August Pi i Sunyer de Ciències de la Salut. Ofert a un investigador o a una investigadora que treballi en un centre de recerca o en una universitat de les Terres de Llengua i Cultura Catalanes. S'atorga al senyor Marc Güell Cargol, del grup de recerca en Biologia Sintètica Translacional del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la Universitat Pompeu Fabra, pel projecte Noves funcions biològiques sintètiques per al present i futur de la teràpia. Premi IEC de la secció de Ciències i Tecnologia Antoni de Martí Franquès de Ciències Químiques. Ofert a la millor tesi doctoral o al millor treball d'investigació sobre ciències químiques. S'atorga al senyor Carles Fuertes Espinosa pel treball Supramolecular Nanocapsules as Platforms for Molecular Recognition and Reactivity in Confined Spaces. El mateix premi s'atorga una menció honorífica a la senyora Eva Gorrochategui Matas pel treball Assessment of the Lipidomic Effects of Environmental Pollutants on Exposed Organisms Using Chemometric and Analytical Methods. Premi IEC de la secció de Ciències i Tecnologia Rafael Campalans de Ciències de l'Enginyeria. Oferta la millor tesi doctoral o el millor treball d'investigació sobre ciències de l'enginyeria. S'atorga a la senyora Natàlia Blázquez Pallí pel treball Assessing the Feasibility of Bioremediation Strategies in Aquifers Polluted by Chlorinated Solvents. Premi IEC de la secció filològica Francesc de Borja Molla de Dialectologia. Ofert a la millor tesi doctoral o al millor treball d'investigació sobre dialectologia catalana. S'atorga al senyor Carles Maria Castellà Espuny pel treball Els parlars del Baix Ebre, estudi geolingüístic. Premi IEC de la secció filològica Pompeu Fabra de Gramàtica. Ofert a la millor tesi doctoral o al millor treball d'investigació sobre fonètica, fonologia, morfologia o sintaxi de la llengua catalana. S'atorga a la senyora Wang Liung pel treball Estudi contrastiu de l'estructura sil·làbica del català i el xinès estàndard i de les implicacions segmentals més rellevants per als aprenents sinòfons. Premi IEC de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Ofert a un treball d'investigació d'assaig sobre qualsevol de les matèries de la secció: comunicació, antropologia, dret, economia, filosofia, geografia, demografia, pedagogia, psicologia,
Sociologia i Ciència Política. S'atorga al senyor David Pujol i Fabrelles pel treball La llengua catalana a l'escola, entre la repressió i la resistència, 1715-2018, de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, els Premis Baldiri Reixac d'Estímul a l'Escola en Català. Ara passem als premis atorgats per les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi dels Amics de l'Art Romànic. És un premi per a estudiants, ofert a un treball d'investigació, bibliogràfic o d'assaig sobre art i cultura catalanes, referent en aquest torn al període preromànic o romànic. S'atorga al senyor Max Pérez Muñoz pel treball Alexandre Deulofeu i el redescobriment del romànic empordanès. Premi Maria del Carmen de la Torre Boronat de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació, també per a estudiants. Ofert a un treball d'investigació bibliogràfic o d'assaig sobre els aliments. S'atorga a la senyora Irene Teixidor Urrías pel treball Millora de la bioaccessibilitat i estabilitat de les nanoemulsions enriquides amb betacarotè extret de l'alga d'una liella salina. Concurs de joves sociòlegs de l'Associació Catalana de Sociologia, també adreçat a estudiants, ofert a un treball d'investigació sociològica, teòric o empíric. S'atorga al senyor Marc Verdés i Oliva pel treball Modernitats segarrenques, Tarroja de Segarra, Mercats agroalimentaris, Nous imaginaris, Culturals i Agroecologia. Associació Catalana de Sociologia, el Premi Catalunya de Sociologia Emili Boix i Selva, ofert a científics i professionals consolidats que treballen en l'àmbit de la sociologia. S'atorga al senyor Lluís Recolons i Arquer per la seva contribució pionera a l'impacte social en la millora de la societat catalana després d'haver tingut una formació sociològica al màxim nivell internacional. El Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, ofert a un treball inèdit d'estudi i investigació sobre qualsevol aspecte relatiu als estudis clàssics, s'atorga al senyor Carles Prieto Espinosa pel treball al lèxic dels oficis a la documentació llatina de la cultura alt medieval. El senyor Prieto no ha pogut venir. I així mateix, la ponència va acordar atorgar un exèsit a la senyora Andrea Sánchez Ibernet pel treball La llengua d'Esquil, estudi sintàctic de les perses, els set contra Tebes i les suplicants, que tampoc ha pogut venir. Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. El premi d'aquesta societat per a treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació professional. S'atorga aquest premi a la senyora Júlia Coelho Guimarães de Oliveira pel treball o Arquivo Visual do Gabinete Salvador, Coneiximiento Material e Cultura Visual ao redor das Plantas Medicinais.
Premi de la mateixa Societat d'Història de la Ciència i de la Tècnica per a treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació acadèmica. S'atorga el premi al senyor José Pedro Marín Murcia pel treball del Gabinete Clásico al Laboratorio, Estudio del Material Científico y los Espacios Escolares para la Enseñanza Práctica de la Historia Natural en el Instituto de Valencia, 1877-1927. El senyor Marín no ha pogut venir. Premi de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori per a Estudiants, ofert a un estudi diagnòstic d'una àrea urbana o territorial de Catalunya o bé a un projecte o proposta d'ordenació d'una àrea territorial o urbana. S'atorga a les senyores Helena Casals Pica Aguilera, Maria Comella Duran, Carla Ibáñez García i el senyor Iñaki Vendrell Simón pel projecte Gran Parc Ecotó del Garraf. Així mateix s'atorga un accèssit a la senyora Marta Montlleó i Rius pel projecte Reconeixement i descoberta de la transversalitat territorial al Baix Berguedà, proposta d'ordenació. Premi de la Societat Catalana de Física per a treballs de fi de grau, ofert a un treball de fi de grau d'un grau que tingui un elevat contingut de física realitzat per alumnes d'universitats de terres de llengua catalana. El premi s'atorga a la senyora Clàudia Soriano Guerrero pel treball Optimization of a Discriminant to Find Charge Higgs Boson in the Atlas Experiment. Així mateix, s'atorga un accèssit a la senyora Cristina Jiménez Palau pel treball Automated Classification of Stellar Spectra i el senyor Raúl Ortiz Fernández pel treball Estudios en el Laboratorio del Retardo de Propagación en Señales de Radiofrecuencia para Cavidades Resonantes. Premi Jordi Porta i Jué de la Societat Catalana de Física per a estudiants, oferta un treball de fi de màster, d'un màster que tingui un elevat contingut de física realitzat per alumnes d'universitats de terres de llengua catalana. S'atorga al senyor Ivan Caño Prades pel treball Preparation and Manipulation of Freestanding Oxides for Photovoltaic Applications. Així mateix, la ponència va acordar atorgar un accèssit als senyors Jordi Pere i Ferrerruela pel treball Highly Degenerate Fermi Gases, en David Vallès Pérez pel treball On the Accretion History of Galaxy Clusters. El senyor Vallès no ha pogut, malauradament no ha pogut venir. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia per a estudiants, ofert a un treball d'iniciació a la recerca en geografia. S'atorga al senyor Jaume Reinés Vega pel treball Anàlisi climàtica de les màregues marines a les Illes Balears, 1989-2019. En aquest premi s'atorga un accèssit a la senyora
Lorena Grau Font, el sector pesquer a Cullera, que no ha pogut venir. Premi Emmy Noether de la Societat Catalana de Matemàtiques, ofert els millors treballs de fi de grau de matemàtiques amb l'objectiu d'incentivar els alumnes en l'elaboració de treballs de bon nivell. S'atorga el senyor Gonzalo Cao Labora pel treball Save Similar Profiles in Analysis of Fluids, a One Dimensional Model and the Comprehensible Euler Equations. El senyor Grau Cao no ha pogut venir. La ponència va atorgar una menció al senyor Enric Florit Zacarías pel treball Criptografia basada en isogènies i a la senyora Laia Weist Font pel treball Mesures de Sigmund. Premi Evarist Galois de la Societat Catalana de Matemàtiques per a Estudiants, oferta un treball d'investigació matemàtica que pot haver estat desenvolupat en un treball de fi de màster o en la fase inicial del doctorat. El premi s'atorga al senyor Damià Torres Latorre pel treball Problemes de l'obstacle i desigualtats de Harnack a la frontera. Així mateix, s'atorga un excèssit a la senyora Anna Supena Gilboy pel treball Transferring Filtered Multiplicative Structures in Homotopy Theory. Premi Joan Profitós d'Assaig Pedagògic de la Societat Catalana de Pedagogia, instituït per la Fundació Joan Profitós i ofert a una obra que contingui una reflexió, una anàlisi pedagògica o l'exposició d'una experiència renovadora de l'escola. S'atorga al senyor Jordi Domènech Casal per l'obra Ciència, Llengua i Discurs, 75 accions lingüístiques per ensenyar a pensar ciència. Així mateix s'atorga una menció honorífica al senyor Joan Gómez i Segalà per l'obra La religió ja no és el que era, crònica de la formació en diversitat religiosa per a mestres. Premi de la Societat Catalana de Química per a Estudiants, oferta un treball de fi de grau de química realitzat per alumnes d'universitats a terres de llengua catalana. S'atorga el senyor Víctor Maestre Martín pel treball Preparació de blocs quirals per a nous agents de penetració celular. Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística, oferta un treball de recerca o d'assaig sociolingüístic. El premi s'atorga a les senyores Alba Colombo Vilarrassa, Maite Puigdevall Serralbo i el senyor Joan Pujolà Cos pel treball Espacios de Adopción del Catalán, una aproximació etnogràfica a les mudes lingüístiques en Catalunya. Premi de la Societat Catalana de Tecnologia per a Estudiants, ofert a un treball d'investigació, bibliogràfic o d'assaig sobre tecnologia. La ponència va acordar atorgar al senyor Joan Cànovas Ferragut pel treball Estudi d'aplicació de fabricació digital a elements estructurals per a aplicacions aeroespacials.
Ara passem a la darrera part del lliurament de premis, que fa referència als premis, ajuts i borses de les fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Comencem per la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, que té el Premi Ferran Sunyer i Balaguer ofert a una monografia matemàtica de caràcter expositiu que presenti els darrers desenvolupaments d'una àrea activa en recerca a la qual la persona concursant hagi contribuït de manera important. El premi s'atorga al senyor Tim Browning, de l'Institut of Science and Technology d'Àustria, el qual no ha pogut venir, pel seu treball Cubic Forms and the Circle Method. Premi Matemàtiques i Societat, també de la mateixa Fundació, Ferran Sunyer Balaguer, ofert a autors de reportatges o activitats de caràcter generalista sobre qualsevol aspecte de les matemàtiques, ensenyament, recerca, divulgació, presència en la societat, produïts en les terres de llengua i cultura catalanes en els 12 mesos anteriors a la data de resolució. S'atorga per la seva contribució a visibilitzar les matemàtiques com una eina de resposta fonamental al repte social que ha significat aquesta època de pandèmia, el senyor Àlex Arenas Moreno, investigador del grup de recerca d'algoritmes integrats en els sistemes físics de la Universitat Rovira i Virgili, i a la senyora Clara Prats Soler, investigadora del grup de recerca de Biologia Computacional i Sistemes Complexos de la Universitat Politècnica de Catalunya. Els guardonats recullen una escultura que és reproducció a escala d'éssers dependents de John Robinson. L'original està al davant del jardí Mercè Rodoreda. Borses Ferran Sunyer Balaguer, oferts els millors projectes d'estudi de recerca matemàtica relacionats amb la tesi doctoral. S'atorguen a les senyores Clara Burgos Simón pel projecte Advances on Uncertainty Quantification Techniques for Dynamical Systems, Theory and Modeling, amb una estada a la Universitat d'Estocolm, Suècia. A la senyora Liena Colarte Gómez, pel projecte On the Malocolines of Togliatti Varieties and the Resolution of GT Varieties, amb una estada a la Universitat de Gènova. El senyor Wilson Javier Forero Vaquero, pel projecte The Composition Spaces and Toposes, amb una estada a la Universitat de Virgínia, Estats Units. La senyora Anastasia Matveva, pel projecte Poisson Structures on Moduli Spaces and Group Actions, amb una estada a la Universitat d'Anvers, França. A la senyora Daria Stepanova, pel projecte Mathematical Modeling and Glossiness as a Coordinated Multicellular Processes, amb una estada a la Universitat d'Oxford, del Regne Unit. I el senyor Maximilian Wetzel, pel projecte Isoperimetric Methods for the Study of Expansion, amb una estada a l'Institut de Matemàtica Pura i Aplicada a Brasil. Sisplau. Fundació Mercè Rodoreda. Premi Fundació Mercè Rodoreda. Ofert el millor treball d'investigació inèdit en qualsevol llengua sobre la novel·la i el conte del segle XX i en especial sobre l'obra de Mercè Rodoreda. El premi s'atorga al senyor Antoni Maestre Brutons pel treball Àngels i monstres, personatges masculins en la narrativa breu de Mercè Rodoreda. Així mateix, s'atorga una menció honorífica a la senyora Vinca Albert Hernández pel treball L'enigma de les flors, de l'home a mirall trencat, passant per jardí vora el mar, la peculiar evolució de la natura en la Mercè Rodoreda. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda,
òbviament de la mateixa Fundació, ofert a graduats universitaris per a l'elaboració d'un treball en una de les línies següents, estudi de la novel·la catalana feta entre els anys 1939 i 1983, estudi de la recepció crítica de l'obra en general o d'alguna obra en particular de Mercè Rodoreda en un país o en un grup de països, o estudi d'un tema lliure relacionat amb la vida o l'obra de Rodoreda. S'atorguen els ajuts a les persones següents. Helena Badell Giral, pel projecte El llenguatge i l'imaginari religiosos en la plaça del Diamant i en les seves traduccions al castellà, al francès i al grec modern. A Vanessa Palomo Berjana i Nacho Sorolla Vidal, pel projecte Les paraules preferents en les obres narratives de Mercè Rodoreda. A Maria Neus Real Mercadal, pel projecte Mercè Rodoreda i la literatura infantil i juvenil. I a Llúcia Serra Ferrer, pel projecte Traumes familiars a la darrera narrativa de Mercè Rodoreda, una aproximació sociològica. Borses d'estudi de l'IEC. Borses d'estudi Generalitat de Catalunya, ofertes a investigadors estrangers, llicenciats o graduats en facultats universitàries o escoles superiors, interessats a fer una estada de 3 mesos en un territori de llengua catalana per estudiar un tema relacionat amb la cultura catalana. S'atorguen els senyors, la senyora Sílvia Braito, de la Universitat de Verona, pel projecte Tradició epigràfica manuscrita i impresa, l'estudi del món romà a Catalunya. La senyora Brighton no ha pogut venir. La senyora Sylvain Chevaucher, de la Universitat de Perpinyà, que tampoc ha pogut venir, pel projecte Els pamflets catalans però francesos enviats a la cort de França i al cardenal Mazzarino 1641-1652, projecte d'edició i estada a Barcelona. Recollirà el diploma el senyor Pere Montalat, en nom del senyor Chevaucher. I el senyor Richard Besley Hutletson, de la Universitat de Salford, Anglaterra, que tampoc ha pogut venir, pel projecte Infidelitat, transvestisme i escàndol nupcial a Mallorca. 2 entremesos en traducció per a omplir el cànon. Senyor Montalat, sisplau. Borses d'estudi Països Catalans, ofertes a la promoció d'estudis que, en qualsevol àmbit científic, il·lustrin les relacions entre els diversos territoris del domini lingüístic català, entre 2 territoris, com a mínim, sincrònicament o diacrònica. S'atorguen a les senyores Laura Peris Volta, pel projecte Creditores Poderoses, les dones al mercat del crèdit catalans, a la baixa edat mitjana, 1350-1450. La senyora Begoña Pons Seguí, pel projecte El monestir de Santa Maria de Junqueras i les illes de Mallorca i Menorca a l'edat mitjana. I el senyor Josep San Ruperto Albert, pel projecte Crisi i resiliència, els mercaders de Catalunya i el País Valencià en la primera globalització, 1630-1650. Borses d'estudi Josep Carner i Puig Oriol, convocades amb motiu de l'any Carner, de l'any 2020, i ofertes a estudiants per treballar en la preparació de l'edició de l'obra de Josep Carner. S'atorguen el senyor Pau Patsobreroca Andreu i la senyora Marta Timoneda Fontfries.
De tots els 51 premis i 7 borses d'estudi, n'hi ha hagut 8 que no s'han adjudicat o han quedat deserts, i hi ha uns quants altres que seran lliurats en altres dates, com per quan ja ho he comentat, perquè la dinàmica del premi està associat a unes dates diferents de les que s'utilitzen pel gros del cartell de premis de l'Institut. Senyor president, això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, senyor secretari, i de nou, enhorabona als premiats. És costum que un dels premiats intervingui en nom de tots i ens dirigeixi unes paraules. Demano al senyor Jordi Savall, a més de felicitar-lo pel Dia del Sant, que s'acosti al faristol. Davant. Molt bon dia, autoritats, senyores i senyors, amics. És per mi un gran plaer estar aquí i rebre aquesta distinció, però primer voldria parlar en nom de tots els que heu rebut avui un premi i dir en nom de tots l'agraïment per aquestes accions que fa l'Institut Català d'Estudis Catalans. Veient tots tants premis i tants treballs interessants i tantes activitats personals, estava pensant en les paraules que va dir Mark Twain, en què deia: hi ha dos moments importants a la vida, el dia que naixem i el dia que descobrim per què hem nascut. És una gran satisfacció veure quantes persones troben el camí a la vida per poder aconseguir i reeixir amb la seva vida i amb les seves activitats. Malauradament, això és una quantitat sempre molt petita. La majoria de persones ho tenen molt difícil per trobar el que elles podrien fer a la vida. Sigui perquè no han tingut les oportunitats de poder estudiar, de poder trobar una forma de desenvolupar-se, sigui perquè han tingut circumstàncies, guerres, problemes que hi ha en el món en aquest moment. Per mi, personalment, em fa molt feliç també rebre aquesta distinció pel fet que porta el nom també d'un dels grans il·lustres avantpassats. Prat de la Riba va ser un dels que va contribuir més a prendre consciència, a crear aquest renaixement que hi va haver a casa nostra a finals del segle XIX i a prendre consciència del valor de la nostra cultura i de la nostra nació. També em fa una especial il·lusió que sigui un dia com avui, el dia de Sant Jordi, un dia en què celebrem com a país el nostre amor per la cultura, pels llibres, per la literatura, pel pensament, i ho celebrem d'una manera tan digna i tan bella. Si no hagués sigut pels llibres que hi havia a casa, probablement la meva vida hauria sigut molt diferent. Però, sobretot, voldria també dir que els llibres representen també una aproximació al nostre món de la fantasia, al món de l'utopia, al món dels ideals. I aquest món és un món que ens permet de sobrepassar les nostres febleses i ens permet de creure que podem aconseguir coses que sense aquests ideals, aquesta utopia, no serien possibles. Com deia Prat de la Riba, un ideal no és una llista, un qüestionari acadèmic, sinó un sentiment i una voluntat, i sobretot un entusiasme. Dic això perquè penso que avui en dia ens hem d'afrontar a problemes molt greus. Aquesta realitat que Prat de la Riba sempre cuidava moltíssim, perquè ell pensava que la cultura i el país només podia reeixir si l'últim poble rural podien tenir també un ajuntament que fos capaç de tenir una escola, de tenir la policia, de tenir una carretera, de tenir una biblioteca. I aquesta conjunció d'ideals, d'utopies i de realitat és potser el que li va donar aquesta gran força i el qual fa que encara avui en dia la seva obra ens inspiri.
Sense utopia no hi ha creativitat, encara que a vegades seguir una utopia pot tenir un preu molt alt. I aquí vull tenir un pensament de solidaritat pels nostres presos polítics. L'utopia és la força que ens permet de buscar més enllà del que ja viu la realitat. I aquesta força només és possible si tenim unes condicions a l'entorn d'educació, d'accés a la cultura i, de, sobretot, també de pau i de llibertat. Són condicions fonamentals que no tots els països del món tenen. I en aquest moment també són condicions fonamentals també perquè puguem assolir dintre d'un món globalitzat una llibertat i una presència cultural també. La riquesa cultural d'un poble, d'una nació, és molt important, però aquesta riquesa cultural, per més gran que sigui, no funciona, no té valor si no som capaços d'avaluar-la, si no som capaços de crear uns projectes i de donar suport a aquests projectes. Elias Canetti, i ara parlaré de música, Elias Canetti va dir en un dels seus, en les seves reflexions, en un dels seus llibres Territori de l'home, va dir: la música és la veritable història vivent de l'humanitat, perquè quan sentim una música, sentim l'emoció d'aquella cançó, d'aquella peça, sigui de quina època sigui. I això és el que ens fa sentir la força d'un moment històric. Sense la música, la història seria un conjunt de territoris morts, sense vida. Perquè el que dona vida a un moment històric no solament els fets que llegim i les dades que podem llegir històricament, sinó les emocions que comporta el que es va viure en aquella època. I aquestes emocions, la música és la que les transmet amb més força. Perquè la música no és una partitura. Una partitura és un conjunt de símbols en què ens permeten de comprendre què va voler fer el compositor que ho va escriure. Però, a la diferència d'un llibre que tothom pot llegir, una partitura només la podem llegir uns pocs que hem estudiat la música i que tenim la capacitat d'imaginar com sonaria allò. Però, inclús així, el que imaginem quan llegim una partitura està molt lluny del que pot sonar quan aquesta partitura està interpretada per uns grans artistes, per músics, per cantants. Perquè llavors la partitura esdevé un moment vivent gràcies a l'art, a l'emoció i a la bellesa del que està cantant, del que està tocant. Per això jo voldria introduir aquí, i acabaré amb això, una petita reflexió sobre la música com a art intangible i com a art el més espiritual de totes les arts. Quan sentim una música, la sentim en viu o inclús en un dia, en una gravació, quan s'ha acabat, només ens queda la memòria d'aquesta música. Per tant, la música és el més espiritual de tots els arts. Només ens queda la nostra memòria. I això fa que per sentir qualsevol música de qualsevol època necessitem sempre un cantant o un músic que la canti i la toqui. Si volem gaudir de la bellesa d'un poema del segle XVI, si volem gaudir d'una pintura del barroc, si volem gaudir de qualsevol obra de teatre, podem llegir-la, podem disfrutar-la anant a un museu, podem independentment d'aquella obra que existeix o no, hi ha els elements físics i tangibles que ens permeten de tenir accés a aquestes obres. Això no passa amb la música. La música només podem gaudir-la si hi ha uns músics que la interpreten. I per això jo reivindico aquí el valor del músic com a museu vivent de la música. Perquè sense els músics que interpreten les nostres músiques de l'edat mitja, del Renaixement, del barroc, del classicisme, les músiques aquestes no les podríem gaudir. Jo crec que és un factor important i crec que seria important, sobretot, i s'ha posat en evidència en aquests
any d'epidèmia en què la majoria de músics ens hem tingut de quedar tancats a casa i hem tingut d'anul·lar tots els projectes i ens hem donat compte de la fragilitat en aquest món que vivim, com molta altra gent que ha perdut la feina, molta altra gent que han perdut els seus negocis. Aquesta situació ens obliga a repensar la societat i a trobar nous mecanismes perquè puguem tenir un futur on tothom tingui les mateixes oportunitats en educació, en cultura, en vida, en sanitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jordi Savall. De bracet amb institucions, universitats, acadèmies i entitats, i integrat en organismes internacionals, l'IEC treballa de manera persistent i constant per a contribuir a conèixer el nostre patrimoni i per fer de la societat catalana una societat més culta i més lliure. Les diverses activitats de recerca, les publicacions de l'Institut, l'organització de jornades, congressos i actes diversos, els podem fer gràcies al finançament de la Generalitat de Catalunya, en especial dels departaments d'Empresa i Coneixement i de Cultura, de la Diputació de Barcelona, del Ministeri de Cultura i de la Fundació La Caixa, a més dels ingressos propis. L'Institut, que alguns identifiquen com aquella institució venerable que s'ocupa de la llengua catalana, fa moltes més coses que tenir cura de la llengua. L'IEC és, per llei, l'Acadèmia de la Llengua. Tal com he esmentat abans, fa recerca en molts àmbits, la divulga en forma de congressos i publicacions, la fa arribar a la societat i, tal com escau a una institució actual, fa servir les tecnologies de la informació i la comunicació. Els convido, en aquest sentit, a visitar el web de l'Institut i a fer-hi cerques sobre qualsevol de les activitats, les recerques, les publicacions i l'estructura de l'IEC. Veuran que som una institució complexa, però versàtil, treballadora i coordinada amb altres institucions de recerca i cultura del país i d'arreu. I quan cal, també deixem sentir la nostra veu si la llengua, el patrimoni o les institucions de Catalunya es veuen amenaçats. Senyores, senyors, voldria agrair-vos la presència avui aquí, felicitar de nou els guardonats, convidar-vos a visitar l'Institut aquesta tarda i a celebrar com cal el Dia del Llibre i la Rosa. Us agrairé també que vulgueu acompanyar-me en el meu desig de ràpid retorn dels nostres polítics i amics empresonats i exiliats. Fem vots perquè el nou panorama polític ho faci possible. Moltes gràcies.